En el segle XVIII la gent estava acostumada a treballar a casa seva, en petits tallers familiars. Clar, quan arriba el segle XIX es produeix un canvi molt important, és a dir, que és l'aparició de màquines que permetran produir en molta més quantitat, però que tenien una característica diferent del que havia sigut fins aleshores. Necessitaven una font d'energia, o una font d'energia hidràulica, o bé proveïda per una màquina de vapor. Apareixeran pobles al costat de les fàbriques, és a dir, un canvi total en la localització i en la manera de viure. Les dones van ser, en els anys de la industrialització, protagonistes d'aquest fenomen. Primer van ser dones i nenes les que es van incorporar al món del laboral, especialment als sectors del tèxtil, des de la filatura, el teixit, fins a la confecció. Van començar reivindicant un lloc de treball, perquè les condicions de vida de les famílies obreres eren tan nefastes que elles necessitaven treballar. Van començar a exigir i a reivindicar unes millores que avui tenim assolides com a pròpies. Apareixeran el que coneixerem amb el nom de sindicats. I aquí aniran descobrint nous instruments, descobriran la vaga, tot un seguit de formes de lluita que al llarg del segle XIX s'aniran incorporant. Als arxius municipals trobes expedients de la construcció d'aquestes fàbriques, pots trobar algun tipus de conflictes, les juntes de reforma social. És a dir, que la feina és molt positiva que tot això es conservi. El que passa que per la industrialització el que necessitem sobretot el màxim d'arxius també d'empresa, que a vegades costa molt més que hagin anat venint. Però tot i així, arxius locals, arxius comarcals, és a dir, han anat també concentrant aquest tipus d'arxius quan s'han pogut conservar. És clau per entendre la història del segle XIX i del segle XX. Tant l'Arxiu General de la Diputació com els arxius municipals són claus per poder conèixer el fenomen industrial fora de la gran ciutat, especialment perquè des de sempre la Diputació ha fet tutela dels ajuntaments que no tenien ni personal per endreçar els seus arxius, ni personal qualificat per entendre que la documentació, al marge de ser una obligació, tenia un altre valor, el de ser el continent dels fets històrics. Vull dir, des de planimetria fins a document paper, fotografia. Això és una font d'informació que no ens l'acabarem mai.